Enmarcats dins dels actes de celebració del 150 aniversari de la nostra societat musical. Saludem a les autoritats municipals assistents, presidents de la Lírica i al mestre compositor i amic Andrés Valero Castells. Els orígens de la societat Unió Musical de Moncofa daten de l'any 1911, essent un dels seus precursors el mestre Eugenio Martí Català, fins que abandona temporalment la direcció de la banda, fent-se càrrec els directors Enrique Gras García i Nicasio Marquès Puig. Anys després, al mestre Martí els sucediria el seu net Venancio Rius i un seguit de directors que contribuïren a l'obtenció de gran quantitat de premis en certàmens, com el Certamen Internacional Ciutat de València a l'any 1992. Fins a arribar al més recent, que fou el 2014, on els concediren el primer premi i premi a la millor interpretació d'una obra de compositor valencià a la primera secció. Actualment, el director titular de la societat és Micael Celda González. La societat Unió Musical de Moncofa participarà el proper dia 23 d'abril en el 40 certamen de bandes de música de la província de Castelló. Des de la Lírica, es desitgem molta sort. A continuació, s'interpretarà en el següent programa. Banda de la Societat Unió Musical de Moncofa. Tota una vida. Autor Juan Carlos Alós. Impressions sinfòniques, d'Ivan Romero. I Africana, d'Andrés Valero Castells. Director, Micael Celda González. Banda sinfònica de l'agrupació musical La Lírica de Silla. Suspiros d'Espanya, de Álvarez. El Príncipe Carnaval, de Serrano, y el Orfeón de los Infiernos, de J. Offenbach, director José Giner San Andrés. Així pues, demanem la presència a l'escenari del director de la banda de la Societat de Moncofa, Micael Celda González.
Thank you.
Bon esprat. Un xicot de d'incís, veuran, per aquestes fetges la lírica sempre fa un concert, com enguany, pues, per motius de la banda amiga que ha vingut, que volen anar a preparar el certamen, quan dissabte és un festival, han llevat dos obres i un passo doble. A mi llevar les dos obres les deixarem per millor ocasió, però el passo doble sí que me sabia mal, perquè tres dels fieres que tenim ací, que anaven a fer el primer solo en la banda, no s'anava a llevar ni segurs. Entonces, en el permís de tots vostès, antes de començar el programa, anem a fer un bis, però antes, en vez de fer-lo al final, anem a fer antes. Primer que res, tocarem Vicente Ruiz, el solo. Gràcies. Thank you.
les gràcies i enhorabona per la magnífica actuació. Esperem que aquest concert hagi sigut el seu grat i els emplacem per al proper dia 6 de maig, dissabte, a les 10:30 hores, en aquest mateix escenari, on la nostra orquestra els oferirà un concert. I posteriorment, el dia 20 de maig, nostra coral polifònica, acompanyada de les corals de Burjassot i Cullera, protagonitzaran un festival coral. Actes que anirem anunciant per tal de tenir-los ben informats. Moltes gràcies per la seva assistència i molt bona nit. Un like, por favor. Suscríbete al canal.